Sí, crec que la primera part hem començat els primers 15-20 minuts molt bé, una mica amb la dinàmica de portar pilotes a l'àrea, d'anar d'esquerra a dreta, hem tingut 2 o 3 ocasions importants. I és veritat que el Collerense s'ha trobat amb un error nostre i amb poc ens han fet un gol. Això jo crec que ja ha canviat una mica el destí de la primera part i encara així hem seguit intentant, hem intentat fer el nostre joc i ens han tornat a castigar. Marxar la primera part amb 0-2 contra el Collerense realment era una fotografia no esperada i difícil d'afrontar per la segona part. A la segona part, bé, hem canviat de dibuix, hem anat amb un 4-3-3, hem tret un central, hem ficat a l'Omar per tenir una mica de superioritat més per dintre i buscar aquests espais, ells entre línies estaven una mica separats i crec que ha funcionat. Serrano també ha entrat molt bé per banda i bé, hem insistit per marcar, hem marcat el primer, hem seguit tocant, buscant una mica la desorganització del Collerense, les basculacions i el seu cansament. Hem fet el segon gol i encara amb 15 minuts. Jo crec que aquí és quan han començat una mica ja el joc subterrani, de parar el joc per part del Collerense. Nosaltres tampoc jo crec que ho hem gestionat molt bé. Jo crec que necessitàvem molta més calma per poder marcar el tercer. I bé, finalment ens portem un punt i seguim. Sí, a veure, no ens volíem trobar amb un 0-2. Està clar, jo sabia de la dificultat del partit i encara en més INRI trobar-te amb 0-2. Però sí que l'equip ha reaccionat bé, ha entès els canvis, ha entès el canvi tàctic també i ho han interpretat bé i això és de valor. I anem a veure si podem rescatar-ho com alguna cosa a sumar per aquest equip, per seguir creixent i res més, amb una mica amb la sensació de voler haver-te portat els 3 punts, però al fi a la cap ens hem trobat en 0-2 i hem empatat. Sí, potser la gestió dels últims 14-13 minuts no ha estat bé. No teníem que potser haver entrat amb aquest caos que normalment ens agrada, perquè el nostre caos és un caos més bé organitzat, però hem entrat en un caos molt desorganitzat. I aquí teníem potser més a perdre que guanyar, perquè ja havíem fet un molt bon treball de rescatar aquest 2-2. Però és una que vull veure bé amb el vídeo i analitzar-ho bé. Bé, per mi el Collerense té ara mateix més determinació en el que fan. Ja no em fico a jutjar si el que fan és millor o pitjor, però el que fan fiquen més determinació. Llavors el partit a Collerense, si nosaltres no fiquem més determinació en el que fem, si arribem i xutem a fora 15 vegades, molta determinació no estàs fent. Hem de ser determinants. Si arribem, generem moltes ocasions, a Collerense hem de marcar i hem de ser més determinants que ells amb el que creiem. Si et dic la veritat, jo estic ara mateix pensant en comportaments que han hagut al camp que no m'han agradat. Més que el resultat, sincerament no em preocupa a mi el resultat. Me preocupa algunes coses que he vist que no m'han agradat i aquí és on tenim que seguir treballant.